Castell de Castellolí. Es té coneixement del Castell de Castellolí des de l'any 961. Davant l'església es troba una construcció per a protegir l'entrada al recinte fortificat. A la part inferior es troba l'església romànica de Sant Vicenç. L'església d'una sola nau i absis semicircular disposa d'una façana amb contraforts, lesenes i arcs llombards. A la part superior es troben diverses sales o dependències, una cisterna i una torre de telegrafia òptica del segle XIX. Està construït en 2 nivells, ajustant-se a la forma de la muntanya on està situat.